Bueno, això és un tractor de noves tecnologies, l'he hagut de xapar. Va espanyar l'embrague, ha fet molt poques hores. Quan el vaig treure va caure com una pola de caragols, més o menys. Bueno, jo em vaig posar en contacte amb la casa i me van dir això, pues, nosaltres venem un kit, per això dic un kit. Bueno, jo, ell m'està un embrague, un kit, no me serveix. Diu, no, diu, és que això se canvia tot i val un milenar d'euros. Bueno, dic, mira, jo no, això no m'interessa, guarda-lo. Això està dissenyat per fer dos bes, a part de que jo te ven el tractor, llavors han de fer dos bes en qualque cosa. Bueno, aquí ja l'he modificat i he modificat totalment l'embrague. Aquí ara no tenc inconvenient jo en comptar el que he fet, el que clar no vull publicar. Si qualcú vol saber, jo li puc contar sense cap problema. Comptar, res de que enviar cadascú que envia el seu. Bueno, seguirem per endavant i que acabarem de veure un poc el procés de tot el que he fet. Bueno, aquí podem veure el tractor xapat, això és una part i això és l'altra. Aquest tractor pesa entre 3.500 i 4.000 quilos. Bueno, aquí li hem posat un embrague que no correspon a les medides aquestes que li han donat a aquest tractor, un tractor de 80 cavalls i pico de cavalls. Jo encara va haver que ho sé desmuntar. Ara bé, això aquí, si abans de donar fe, llavors de comptar la feina, a part de que te venen un kit, no sé què és perquè no l'he comprat cap mai, ni faig comptes compren cap, un kit d'embrague que val entre 1.000 i 2.000 euros. Bueno, això és el que tenim de principi. Aquí podem veure de prop el que és la premsa d'embrague. Aquesta peça, això és el que té el problema, això ja és el volant del motor, i aquí de tenim el que és els canvis. Dins aquesta peça que hem vist ara hi havia aquesta altra, bueno, dos discos. Aquest és el disco de força que fa tirar el tractor, o sigui, ha de dur el que ha de 4.000 quilos més la força que ha de fer, i això el du aquesta peseta. D'aquí, aquí, aquesta peça fa 28 centímetres. Aquestes molles ja li varen fugir, que són les molles que han fuites, i bé, s'han mesclat dins l'embrague, un desastre. Bueno, ara jo, el meu compte és modificar aquesta peça, o sigui, fer una peça diferent i modificar això. Modificar, perquè si no se modifica, doncs, bueno, estarà més vegades el tractor xapat que llaurant. I he d'aconseguir que aquest tractor, com a mínim, faci de 16 a 20.000 hores més sense haver-lo de tocar. Bueno, aquí podem veure el que són les molles que anaven dins el disco que hem vist anteriorment. Aquesta molla d'aquí aquí no arriba una pulgada, fa uns 20 mil·límetres aproximadament. Han dut 3 de gruixades i 3 de primes. Aquestes randeles són per llevar-li joc en el disco, que el joc no està ben fabricat. O sigui, aquest disco per jo és universal, tant se posa en el Seat Panda com se posa en un cotxe d'alta gamma, el que sigui, com se li posa en el tractor de 80 cavalls com de 200 cavalls. La meva opinió és aquesta, perquè això és impossible que pugui funcionar i s'ha demostrat. Aquí, com a mínim, aquest tractor hauria de dur un disco de 40-50 centímetres de diàmetre. I això és el que hi ha. S'ha demostrat que no va bé. Bueno, anem a veure. Quan surt un problema, com és aquest, de disco d'embrague, el primer toc que hem de mirar és el problema des de tots els punts de vista. No podem mirar han tingut un rompuda d'embrague i el canviem. No, això no. Aquí el que hem de mirar és a veure
el que ha durat i de tots els punts de vista mirar a veure què passa. Què ha durat poc. Com està fet? Han sortit les molles, sí. Com esteu? Han sortit les molles, evidentment. Han sortit les molles. L'embrague és magre, o sigui, du aquestes pates, 5 pates, aquest du 5 pates, no està molt gastat, està molt per haver fet les hores que ha fet, que n'ha fet 2.500. Ara bé, s'ha de mirar tots els punts. Telefones a la casa, les dius el que hi ha, ell te diu, nosaltres només tenim això, tenim un kit, val 1.000 i pico d'euros, no sé què és, jo no l'he comprat, no ho sé. Ho sé de gent que l'ha enviat, no sé res. I bueno, ell m'ha dit a comprar el kit. I jo li vaig dir, bueno, si mateix si me veneu un disco d'embrague, jo li protegiré les molles. Diu, no, el kit, nosaltres és així, bé, és igual. No estic interessat a comprar aquest disco d'embrague. Jo no som mecànic, bueno, som mecànic, el que no faig de mecànic de tractor, no faig de mecànic. Som mecànic però no faig de mecànic. Això és el meu tractor i he arreglat el meu tractor. Ja la primera feina que vaig fer, la vaig fer casualment, me varen dir, un senyor me va dir, series capaç d'anar a canviar el disco d'embrague? I dic, sí, hi ha problema ni un, ja no m'ha fet res mai por, i mira, sí, a mi, bones. Hi havia un Super Euro 55 i li vaig enviar el disco d'embrague, no de molles, per ser, no de molles, li vaig enviar el disco d'embrague amb un pedal, li vaig enviar i ja va quedar arreglat. Bueno, aquesta gent, bueno, fan els tractors, no només a Ferguson, a New Holland, a John Deere, bueno, tots tenen un problema similar. Això genera ingressos, aquest de Ferguson me van dir que en tenien 500 a Mallorca, a 1.000 euros, supongamos a 1.000 euros, són 600.000 euros. I bé, això és una font d'ingressos, no hi ha cap problema. Ara bé, també pot ser que qui les fa tingui un petit màster i se dediqui a fer tractors. Però és molt raro que tot el que del tractor sigui bo i això sigui dolent. No coincideix, però bueno, és igual. No anirem a cercar-ho. Aquí, aquest motor de rack que hi ha en aquesta foto, també té un problema, això és el pinyó Bendis, i el pinyó Bendis, l'equip Bendis, és prim i en sofret, bueno, en sofret els metalls se templen, l'estructura molecular canvia, bé, no entraré en detalls, i en sofret també tot marxa i també s'ha aixapat. Tampoc no l'he comprat el kit, no he comprat el kit, jo l'he modificat i està modificat i arranques a primera sense problemes. Bueno, que estic modificant la peça, l'estic tornejant, li estic fent una petita modificació per poder-ho canviar del sistema. Això és l'altra part de la peça, la podem veure que té un desgaste que no és uniforme, era degut al mal funcionament de ja fa temps que aquest disco funcionava en males condicions, té un desgaste irregular, tot el que és el disco, pots l'he modificat, havia donat torn, i bé, i continuarem per endavant. Bueno, això són peces que empleades per la modificació, també hi ha la premsa modificada, ratificada, peces de disco que he fet nou, etc. Bueno, aquí podem veure la premsa d'embrague ja muntada. Aquest trosset de fusta que hi ha aquí és un centrador que vaig fent el torn perquè m'ha quedat ben centrat, perquè llavors me pogués entrar dins els eixos primaris del tractor. Aquí podem veure com ja anava muntant el tractor. Això d'aquí, aquest espàrrec, és un espàrrec guia que el m'anava estirant. Aquí ja només me queda un 15 centímetres per tenir-lo acoplat. Ha vengut bé l'ajuste
per entrar dins els primaris dels canvis. Això ja és el darrer, funciona.